Aquest cap de setmana, la policia local de Castelló d'Empúries, en col·laboració amb la Guàrdia Civil, ha posat en marxa un destacat dispositiu de seguretat a Empúria Brava, a una de les zones d'oci nocturn més concorregudes, els coneguts Arcs d'Empúria Brava. Aquesta operació tenia com a objectiu mantenir i millorar la seguretat en aquesta àrea i el resultat ha estat un gran nombre d'identificacions realitzades a persones presents en el lloc, així com també la formulació de diverses denúncies per possibles infraccions. Aquest tipus d'actuacions es duen a terme com a part de les mesures preventives que s'apliquen per continuar neutralitzant l'activitat delictiva i incívica de la zona. Això ajuda a reforçar la seguretat general del municipi i assegurar el compliment de la normativa fiscal vigent. Les autoritats locals i la Guàrdia Civil treballen conjuntament per garantir la seguretat i el benestar dels ciutadans i visitants a Empúria Brava, mantenint un alt nivell de vigilància i control per prevenir qualsevol activitat il·legal o pertorbadora de l'ordre públic. Aquest dispositiu de seguretat és mostra del compromís de les forces de l'ordre per mantenir la tranquil·litat i la legalitat en aquesta àrea d'oci nocturn d'Empúria Brava.